La vida consisteix en poder tornar sempre a casa. Una llar és molt més que quatre parets. És el caliu d'una abraçada. És un plat calent un dilluns d'hivern. O una pizza els divendres d'estiu. Sofà, peli i manta un diumenge per la tarda. És el desordre endreçat. El refugi de la vergonya. Una llar és la capsa dels nostres records. Últim capítol de la temporada del Clauer. I avui som a Sant Feliu de Guíxols. I l'última vegada que vam venir a la Costa Brava vam anar a Palamós i vam conèixer els meus pares, que, com recordareu, són persones sordes i actors. I avui ja els he dit que no sortirien. Què feu aquí? No. Oi? No, por favor. Vés de la casa, por favor. Por favor. No. Okay. Vale. Disculpeu, com anava dient, avui som a Sant Feliu de Guíxols, un dels destins més desitjats de la Costa Brava, amb un patrimoni arquitectònic molt especial, com el monestir de Sant Feliu de Guíxols i la seva porta ferrada, que data del segle X. Cases senyorials com la Casa Petxot o el Casino, com les portes poc convencionals del carrer Major. A més, va ser des d'aquí, des de la trona de Sant Elm, Sant Feliu de Guíxols, on el poeta i periodista Ferran Agulló va batejar aquesta zona com a la Costa Brava. També hi ha qui diu que no hi ha cap prova d'això més enllà del testimoni d'un veí. També hi ha qui diu que ja va haver-hi un alcalde que va ser molt intel·ligent i es va posar la medalla. El que és innegable és que aquest indret és meravellós i avui veurem una finca que és a l'alçada d'aquesta meravellositat. Una casa de 240 metres quadrats amb parcel·la de 1.200 metres quadrats, una suite amb terrassa, dues habitacions dobles i tres lavabos. Tot això valorat per 2.100.000 euros. Comencem! Oh, per favor. Aviam. No, avui és el capítol no podeu sortir. És l'últim capítol. No, ho sento. No. Per favor, cap a casa. Va. Ara sí, comencem! I avui ens rebrà la Nuri, àpia experta immobiliària en aquesta zona, amb més de 25 anys d'experiència, qui ens obrirà les portes d'aquest immoble. Anem a conèixer-la. Hola, Núria! Hola, Marc! Què tal? Benvingut! Moltíssimes gràcies. Bueno, respectant aquesta distància, si et sembla bé, ens traiem la mascareta? Vinga, va, doncs. Vinga, va. Molt bé, Nuri. Primer de tot, moltes gràcies per obrir-nos les portes d'aquest habitatge. I després, explica'ns qui és la Nuri i després com es aconsegueix complir més de 25 anys dins del sector immobiliari, que són molts. Són molts. Bueno, com els 25 anys passen de pressa. Jo sóc nascuda aquí, llavors la zona és el nostre territori i ens encanta. I tot va començar com a empresa familiar, però sí que és cert que el 2014 fem un gir i ens dediquem, fem tota una línia de compradors i ens dediquem amb ells
a trobar-los un racó, si volen venir a disfrutar d'aquí, i que estiguin ben representats. Molt bé. No deixem d'estar pels venedors que volen, volen vendre les seves propietats, i, però ho tenim molt diferenciat. Vale. És a dir, hi ha com dos segments dins de l'empresa? Sí, hi ha dos sectors molt, vale, molt diferenciats. Sobretot pel comprador, perquè estava, vale, molt perdut, i a més, tots venim amb idees molt preconcebudes. Sí. O sigui, jo puc pensar que vull una cosa, però realment, a la que me poso a desgranar-ho, potser el meu racó, el meu ideal de propietat és un altre. Molt bé. He de dir que el lloc és idíl·lic. Déu-n'hi-do la casa a la que ens has portat. O sí, el propietari la té perfecta, a més a més. Totalment, després la veurem per dintre. Però si ens vols fer un petit esbós de la part exterior, una mica, què destacaries, sí, realment, que jo hagi de saber? És una propietat magnífica. Està en un racó que està molt ben orientada, ja ho veus tu. Totalment. Té una característica que es veu al mar. Veus tot el camí de ronda, que és fantàstic, a sota la gavina. Es veu la sorra de la platja, que hi ha moltes propietats que es veuen al mar, però no arribes a veure la sorra, i això es gaudeix a tota des de tota la casa. Sí. I la casa és tota planera. Sí. Llavors, quan tu entres, és que no puges cap escaló. Tens garatge, cuina, sala d'estar, i de totes les estances tens la vista, sol, tot. L'ubicació a la platja, estàs a un pas de pertot arreu, és que és una propietat que quasi no té cap inconvenient. Cap pega. Estic desitjant entrar, experimentar, sí, i veure l'interior de la propietat. Doncs saps què, Marc? Et donaré les claus. Moltíssimes gràcies. I que la disfrutis tu i els teus pares. Eh? Tu i els teus pares. Els meus pares? Aquí estan a dintre. Bueno, moltes gràcies. Va, Marc, ens veiem. De veritat, i res, vaig a experimentar. Apa, fins aviat. Adéu. Pare, mare! Què passa? Pare, mare, busques per la meva feina? Vale. Bueno. Feu el que vulgueu, però deixeu-me treballar tranquil, ok? Sisplau, aquí, sentats. Vale. Molt bé, ara sí que sí, comencem amb la visita dins de l'habitatge. Bueno, ja hem vist la part de la piscina on hem tornat a veure els meus pares. I ara continuem per aquí, per la zona de barbacoa. Com podeu veure, una bona taula, part de barbacoa, molt d'espai d'emmagatzematge, connectat a la piscina, com us he dit, ideal per estiu, i connexió directa amb la cuina. Som-hi. Primer, a mà esquerra trobem una zona office, ideal per fer àpats, esmorzars, berenars, etc. Darrere d'aquella porta trobem el rebost, marbre de color marró, en aquest cas, i tota la carpinteria d'un color beige. La veritat és que li dona un toc rústic i modern a la mateixa vegada. I a part, aquesta propietat és una de les poques on realment viu gent ara mateix amb aquest habitatge. Per tant, trobarem objectes personals mentre fem la visita, d'acord? Llavors, tot això tapa el que seria l'extracció de fums, vitroceràmica inducció. Aquí, abans de que continuem, veiem el rentavaixelles. Una pica de gran capacitat, la finestra ideal per veure mentre es fa la barbacoa. Aquí trobem un forn de gran capacitat, el microones i una nevera. I des d'aquí, si m'acompanyeu, entraríem a la part de menjador. M'encanta perquè aquesta propietat ja són les 4 de la tarda, és super lluminosa, sigui l'hora que sigui a la que venim, trobem molta llum, hi ha molta finestra i a part són finestres super grans. I a part, la sensació d'amplitud a l'haver tanta finestra és impressionant. Des d'aquí tindríem accés a una zona de terrasseta, també amb una taula, i a part tenim aquesta doble alçada del menjador del saló, i fixeu-vos, fixeu-vos. No té preu. Bueno, sí, sí que el té, però aquí és fantàstic, m'encanta. Molt bé,
Saló amb xamanella. Bueno, jo només d'imaginar-me aquí al Nadal se'm fica la pell de gallina. Ara passem a l'entrada. Per aquí trobem el primer dormitori. En aquest cas trobem un dormitori amb un llit individual, més armaris encastats, vistes a la platja de Sant Pol, una platja ideal, i no sé quants de vosaltres pot dir que des del seu dormitori veu una platja. Jo no, segur. Des d'aquí entrem en un altre dormitori. En aquest cas han posat una taula, té un bon tamany. Des d'aquí passaríem a veure aquesta zona d'aquí, que el que vull destacar és que disposa d'una entrada de llum natural que il·lumina perfectament tot aquest distribuïdor. Ara passem a veure aquest lavabo d'aquí, amb plat de dutxa, lavabo, bidet, escalfa tovalloles, com he dit, un estil rústic, modern. I ara ens queda per veure el dormitori de les guitarres. I després de veure aquesta zona de dormitoris de la planta de baix, passem a veure la Super Suite King, aquella que a mi m'agrada, que està a la planta de baix. Ai, de baix, de dalt. Som-hi! Molt bé, ja som a la planta de dalt. Abans d'entrar al dormitori, vull que vegueu la part de vestidor i passem a veure l'interior d'aquest dormitori amb doble orientació. I des d'aquí, a una terrasseta privada del dormitori principal. Això és vida, eh? Poder sortir pel matí i fer el teu cafè tranquil·lament mentre veus aquestes vistes. Digueu-me, jo no necessitaria res més per ser feliç. Molt bé, després de veure aquesta terrassa, passem a l'últim punt que ens queda per veure d'aquest dormitori, també d'aquesta propietat, que és el lavabo suite de 5 peces. Una, dues, tres, quatre, cinc. Ara aquí són 4:45, més o menys, trobem que és l'hora ideal per la qual entra llum per aquesta part d'aquí. Què feu? Ok, ok, voleu ajudar-me? Sí? Molt bé, venim. Graven bé, eh? Quiet, quiet. Papa, cuidado. Mama, home, vés amb compte. Vale, vale. Fem una cosa. Veniu amb mi. Bueno, ja hem arribat al final d'aquest capítol i com sempre m'agrada imaginar-me quin perfil de persones viuria en aquesta casa. Jo imagino una família amb 3-4 fills que li agradi les vistes al mar, no? Què en penses, mama? Sí, sí, el que he dit jo, i a part és que té una decoració i un estil preciós. 4 dormitoris i amb 4 fills, pots tindre 4 fills, més un despatx. És ideal, ideal. M'encanta, m'encanta. No? Tu què opines? Sí, sí, des d'aquí tot és de color blau. Veus el cel i a part veus el mar. I és que em tiraria tot el dia mirant i gaudint de les vistes. I a part, l'accés amb el vehicle és totalment fàcil i còmode, perquè entres directament al pàrquing. M'he emocionat i tot, diu. Bueno, moltes gràcies. Jaquetes, sisplau. Molt bé. Recordar-vos a tots que avui és l'últim capítol d'aquesta temporada i, bueno, ens tornem a veure la segona temporada, d'acord? Recordeu-vos de subscriure-vos al meu canal, donar-li like i a la campaneta! Som-hi! Adéu! Som-hi! Som-hi! Adéu! Som-hi! Adéu!
makes me sound ancient, but sons and daughters, that shit was amazing. Can we